Per fer la següent composició és la història d'una flauta, que és aquesta d'aquí. Aquesta cançó la vull dedicar a l'Oriol, que està per aquí, em sembla. Molt bé. I bé, doncs, resulta que gràcies a la música hi van haver uns luthiers de Missouri, em sembla que eren, que la seva dona és americana i ella és indi. I es dediquen a la construcció de flautes. I els agradava molt la meva música i em van fer una flauta expressament perquè la utilitzés. I aquesta va ser la cançó que vaig fer per aquesta flauta. I l'Oriol, que em seguia per internet, em sembla que la va demanar també i te'n van enviar una per tocar el mateix.